Aquest dissabte 28 de maig es va celebrar l'edició número 31 de la Nit Rotària al restaurant Can Ametller de Sant Cugat. Aquest any va reunir més d'un centenar de persones entre socis i amics del Club Rotary Sant Cugat. Avui celebrem l'edició 31 de la Nit Rotària del Rotary Club de Sant Cugat. La Nit Rotària és una nit de celebració que fem per entregar el premi Paul Harris, que és el nostre fundador, i el premi Venus de Sant Cugat, que és un premi que van instaurar nosaltres fa 30 anys. Per tant, el doctor i pediatre Sant Cugat, amb més de 50 anys de trajectòria, Josep Maria Coromines, ha estat guardonat amb el premi Paul Harris, mentre que el personal de l'Hospital General de Catalunya ha rebut el premi Venus en reconeixement a la feina feta durant la pandèmia. Quan vaig anar païnt la primera sorpresa, em va fer molta il·lusió, perquè una cosa que he dit moltes vegades és que tinc la sort de fer la feina que m'agrada, la que em ve de gust, la que m'he triat, poder-la fer com em ve de gust fer-la, i si resulta que això a la gent els agrada i funciona i tot plegat, doncs jo encantat de la vida. Una sorpresa muy agradable el hecho de que se hayan acordado de todo el personal que ha trabajado durante estos dos años de forma tan dura como hemos tenido estos con la pandemia, y que realmente nos parece un premio muy humano porque se acerca a la gente desde el cocinero, desde todas las personas que participaron en el hospital, ya no solamente los médicos, enfermeras, auxiliares que estuvieron en primera fila, sino todo lo que había detrás, ¿no? Y realmente somos una representación muy pequeña porque somos muchos los que trabajamos en la pandemia y después de estos años que han sido muy duros para nosotros, realmente es una satisfacción que se hayan acordado de nosotros. A més, el Club Rotary va entregar a l'entitat Gilgal Solidari els diners recaptats durant el concert solidari fet el mes d'abril i l'acte va comptar amb la presència del cònsol d'Ucraïna. També farem el que és l'entrega de la recaptació del concert solidari que vam fer el mes d'abril, aquí al Teatre Auditori, i li donarem a l'entitat Gilgal, que és d'aquí de Sant Cugat, a casa nostra, que també és una entitat d'ajuda humanitària, i rebrem el cònsol d'Ucrània i obrirem un compte amb una aportació inicial del concert i una aportació que farà el Club Rotary de Sant Cugat per tenir un compte obert durant un període que estem entre 2 i 3 mesos per ajudar els damnificats del poble ucranià. Rotary és una organització d'abast mundial que té una seu a Sant Cugat i que el seu lema és la pau i la solidaritat. A nivell internacional, Rotary compta amb més de 33.000 clubs arreu del món i amb més d'1 milió de socis. Perfecte.